La Junta de Govern Local d'Olot ha decidit aquest matí presentar una al·legació a l'estudi informatiu de la variant de la Vall d'en Bas per demanar que contempli la construcció de tots els punts obligats de pas fins a la variant d'Olot, d'acord amb el que contempla el projecte constructiu d'aquesta, en base a la tramitació de l'estudi informatiu iniciada des del 2006. L'equip de govern de la ciutat creu que les alternatives de la variant de les preses han de garantir la construcció dels punts de pas fins a la boca sud del futur túnel de la Serra de Sant Valentí de la Pinya i fins a la intersecció de la Nacional 260 sobre el viaducte de Riudaura, a l'Hostal del Sol. La delegació del govern d'Olot té com a objectiu garantir l'autonomia de la variant d'Olot perquè sigui executada el més aviat possible, i això és el que demanarà l'equip de govern de la capital. Un cop acabi el constructiu que li falta en el terme municipal d'Olot, demanarem que comencin immediatament les obres, que això esperem que el 30 de maig estigui acabat, i no volem que estigui condicionat aquest enllaç amb la vall per culpa de que ara deixéssim passar un estudi informatiu i un estudi d'impacte ambiental que no connecten amb aquest punt. L'equip de govern d'Olot manté que amb aquesta al·legació no es vol pronunciar en cap cas les possibles alternatives a traçar proposades en els termes municipals veïns.